Hola a tothom. Volia parlar una mica d'atletisme i triatlon. Atletisme perquè va ser el meu món des dels 20 anys i, i s'ha de veure que una cosa és el que tu assoleixes des d'un vessant mitjà i altra cosa és els que són molt bons i estan a una distància gran dels que són mitjans. Vaig començar fent molt fons i no va servir de gaire, encara que hi havia gent que veia bé que jo anés millorant, però esperaven que jo millorés més. I encara que vaig millorar molt al principi, després no va ser gaire. I vaig canviar a un grup de 400, la majoria eren de 200 i de 100, i jo i un altre noi, el Dani Mejías, fèiem el 400. Anàvem als controls i anava mica en mica des de 1.01 baixant a 1.00. No vaig baixar a 59 perquè no vaig fer un perfeccionament molt gran. Era probable que tingués 59 a les cames, però no el vaig aconseguir. Vaig fer un 0.002. Després vaig passar-me al 800, la meva distància que sempre he volgut tindre i que jo he seguit fa molts anys, 93, 95, 97, i sempre m'ha agradat el 800 i les dues voltes a la pista, i li vaig dir al meu entrenador que em passava el 800 i no va veure amb bons ulls i va pensar que tota la velocitat que havia aconseguit abans la perdria. I bueno, vaig començar baixant temps, ell sorprès de que jo fes 2.15, agradablement, agraïdament o agradablement, ho va compartir amb els altres companys del grup i jo sincerament veia que al principi era més factible que jo fes 2.18 que no 2.12 o 2.10 com deia ell. Vaig pensar, este s'està flipando. I vaig fer 2.15, estava bastant content, però no vaig aconseguir baixar-ho, encara que algunes setmanes doblés entrenament. I això compaginant-lo a l'hivern amb els crossos curts i ja està. I després vaig fer el canvi una altra vegada al fons, però ja amb més qualitat al fons, perquè vaig fer un canvi del mig fons curt al fons, o sigui, vaig fer el canvi i vaig passar a fer 5.000 i 10.000. No en ruta. I vam fer un test de 10.000 en ruta i vaig fer 40 minuts amb 53 segons i no era la meva intenció fer 3.000 perquè jo era més partidari del 3.000 obstacles que no del 3.000. Sempre he pensat que soc de distàncies olímpiques, no soc de distàncies de pista coberta. No penso d'una manera tecnicista, de tecnificació, de perfeccionament absolut. Penso més com els puristes, com la gent de tota la vida dels 80 i dels 90 de l'atletisme. I bé, podria dir que encara que he tingut més entrenadors, he fet un salt. I quan he arribat als 35, pues ja vaig passar a fer llançaments. Encara que estic content dels entrenadors que he tingut pel mig. I voldria dir que hi ha gent a la que he tingut de referent. Primer de tots, el més intel·ligent i bravo, el José Luis Blanco. Després el Carles Castillejo, un atleta boníssim, un pedazo de atleta. I dir que encara que he tingut
les meves desavenícies amb Eliseo Martín. Sí que el considero no sé si dir l'atleta amb el que més m'identifico. He conegut atletes que han entrenat amb ell i ja està. Fernando Rey també molt valent, una persona perquè veiéssiu que no s'ha de marginar qualsevol forma de pensar. I Sergio Sánchez també, un exatleta del Futbol Club Barcelona, molt valent, encara que aquest és més de 3.000 de pista i mitja marató i crossos. I després els d'ara, l'Adel Mechal i l'Arce, que és de Burgos. Aquests dos són de l'última tongada, però són molt bons, molt valents. I el Martín Fiz s'ha de tenir en compte també, encara que és més vell. És una persona molt ditxaratxera, molt lluitadora, sobretot lluitadora, possiblement el que més, junt amb el José Luis Blanco, i és un goig com és com a persona. S'ha de dir que la paraula atletismo, A de anarquia o de comunisme, E de centre i Mo de Monzón. Quan es van retirar de l'atletisme Carles Castillejo i Eliseo Martín, jo vaig pensar, jo també em retiro. És el moment. Jo no he sigut una persona que hagi sigut tan bo en 3.000 o en 5.000, cosa que m'hagués agradat. Però s'ha de veure que una cosa és el que tu sents, el sentiment, i una altra cosa el que tu penses o el que físicament ets. Hi ha moltes diferències. I hi ha gent que pensa que és tan bo com el que queda primer i estan enganyats. No poden fer aquesta irrealitat, aquesta fantasia. I tinc poques coses, res més a dir. Ah, sí, lo del triatló. Lo del triatló que no sé si l'he explicat. Jo vaig decidir canviar-me al triatlón perquè com vaig estudiar un TAFAT, tècnic d'activitats físico-esportives de grau superior, allà vaig fer molt esport i el meu múscul va créixer molt. I nosaltres allà fèiem l'assignatura d'atletisme, fèiem natació i molts esports. Jo com a entrenador de tots els esports que sé, bàsquet, handball, hockey, etc., molts, vòlei, tinc que aprofitar aquest tafat per fer triatlón. Però després, com que jo he estat molt enrauxat amb el tema del xat i del blog, em van motivar perquè una altra vegada fes atletisme. I jo crec que puc aprofitar les dues coses. La Federació Espanyola es va portar molt bé amb mi, sobretot molt bé, i em van fer la convalidació al monitor espanyol, monitor de la Federació Espanyola, amb el TAFAT. I el running, que és més bé el que jo conec de 400 cap a baix, les sèries de 400 cap a baix. Soc un especialista en 800, perquè sé tecnificació en aquesta distància. Però jo serveixo més per running, perquè he fet molt fons, tant abans de fer atletisme com quan vaig fer el canvi al fons. I
I després està el tema del triatló, que trobo que la Federació de Triatló cobra molt poc per federar-se als triatletes, però després fa descomptes a les curses, que valen 40 o 50 euros, fa un descompte d'un 20%. No val la pena federar-se, no val la pena. Pagues els 20 euros més i amb la mútua d'un dia i no cal federar-se. Està malament fet tot això. No tinc ganes de federar-me per la Federació de Triatlón i em federo per l'atletisme. Degut a que jo no tinc especialment força, però mireu, aquí tinc una mica de basto muscular. No tinc una força extremadament forta, però tinc una mica. Està bé. Pues també llançaré. I ja està, és el que volia explicar. Gràcies a tothom i espero que estigueu bé.